Les excavacions a Celada Marlantes, més recents, ens corroboren l'existència d'un poblat càntabre en aquestes terres durant la segona edat del ferro. Ben bé de la mateixa manera en què ho fa el ferrocarril, el nounat Ebre divideix en dos Reynosa, capital de la comarca de Campó. Al casc urbà no podem deixar d'admirar l'església de Sant Sebastián, un dels millors exemples del gòtic muntanyès. També és digne d'interès el conjunt arquitectònic de la plaça de l'Ajuntament, amb edificis dels segles XVI i XVII, i on, a més, podrem adquirir les excel·lents especialitats gastronòmiques de la contrada. El riu encara és tan petit que amb el modest pont de Carles III n'hi ha prou per travessar-lo. Però ja als afores de la població va augmentant notablement el cabal, fins al punt que les aigües del conegut embassament de l'Ebre gairebé limiten amb el terme municipal. Molt a prop, a Retortillo, les ruïnes de Julióbriga ens recorden l'assentament romà més important de Cantàbria, que en l'època més esplendorosa va arribar a ocupar una superfície d'unes 30 hectàrees. En el Prat de la Llanuca, a sobre d'un edifici públic, s'hi va construir una necròpoli medieval i, posteriorment, al segle XII, l'església romànica de Santa Maria. El magnífic pont d'Orna de Ebro és la porta d'entrada a un embassament que està totalment envoltat per bones carreteres, que permeten accedir amb facilitat als nombrosos punts d'interès que s'hi amaguen. Tot i la gran extensió que ocupa, la capacitat d'aquest embassament només és mitjana. Això significa que és molt poc profund, circumstància que facilita la presència d'espècies de nàtids, però que, alhora, comporta una quantitat excessiva de nutrients en l'aigua. Un primer lloc d'interès el tenim a les Rozas de Valdearroyo, on hi ha l'estació del desaparegut ferrocarril de la Robla a Bilbao, que en la seva època va ser la línia de via estreta més llarga, amb 330 quilòmetres. La van construir per fer arribar el carbó des de la mineria lleonesa fins a la siderúrgia biscaïna, però està inactiva des del 1991. Molt a prop, i ja des de la carretera, podem veure la famosa i semisubmergida torre de l'església de Villanueva de Valdearroyo, que, com moltes altres que veurem més endavant, són els símbols d'aquells que consideren que la utilitat dels embassaments no compensa la desaparició de nuclis urbans. A Arija és difícil no fixar-se en la gran explotació de sorra que hi ha, que fa més de 2 segles que abasta de sorra la indústria vidriera per a la fabricació de cristall. Segurament, les millors vistes de l'embassament les podem obtenir des del Puerto del Escudo i, per això, una aturada en el camí s'hi fa indispensable. Bona part de l'entorn està cobert per vegetació de tipus herbaci, prats humits on pasta la cabanya de bovins i equins, abundant en la comarca. La zona presenta en conjunt un gran interès paisatgístic perquè la seva bellesa natural es veu reforçada amb la presència de nombroses masies de pedra i algunes esglésies petites que contribueixen a humanitzar el paisatge. Molt a la vora de la Torre dels Bustamante, a la Costana, el balneari de Corconte, també anomenat Gran Hotel, és un dels balnearis més joves oberts a la península. La llegenda explica que un dia va arribar fins a aquest lloc un cavall vell i emmalaltit que després de beure durant dies l'aigua d'una font va tornar a recuperar el vigor i la salut. Com que el fet no va passar desapercebut, poc després es va fundar un establiment de banys a la contrada. Sense ser l'embassament més gran, aquesta és la infraestructura de regulació més important de l'Ebre i el seu objectiu principal és atendre la demanda de reg de gairebé 80.000 hectàrees, que si no fos així,
difícilment disposarien de prou aigua durant els mesos de més sequera. A Orzales, un altre pont magnífic de 34 ulls ens porta a la Lastra, una bona zona de banys. L'Ebre és aquí encara un petit camí d'aigua vorejat per vegetació de ribera abundant, d'un cromatisme lluminós. Gairebé davant del bonic poble de Polientes podem observar l'impressionant Molino del Alto Ebro, un molí antic del segle XVII que s'ha salvat de la destrucció al convertir-se en un complex hoteler molt cuidat. El riu, en aquesta zona, deixa unes franges petites de terreny cultivable que encara avui són aprofitades pels veïns. Després de Polientes passem per pobles petits i tranquils fins a arribar a Sant Martín de Lines, on hem de visitar la col·legiata romànica del segle XII, una de les meravelles arquitectòniques més reconegudes de la zona. En aquest punt comença una part interessantíssima del curs de l'Ebre, on destaquen els meandres encaixats que forma el riu. Els meandres es formen quan un riu circula per una zona de poc pendent. Si en aquestes circumstàncies el riu es fa més erosiu, els meandres s'encaixonen en el terreny i queden així per sempre. A Orbaneja del Castillo, el riu forma un d'aquests meandres enormes, gairebé escanyat. Orbaneja, a més del casc urbà i les formacions rocoses del marge dret de l'Ebre, es caracteritza per acollir un dels rius més curts de la conca de l'Ebre, perquè fa menys de 500 metres de longitud des del naixement fins a la desembocadura, a l'Ebre. Aquest és un lloc de visita indispensable i una bona opció és fer el recorregut seguint el camí natural de l'Ebre. Des d'Orbaneja sortirem riu avall fins a Escalada per una carretera preciosa. Aquesta és una altra població agradable i oblidada, declarada conjunt històric i artístic per l'església romànica de l'Asunción, per diversos casalots importants en la seva època i pels encants naturals que té. Malgrat que de mèrits no n'hi falten, la zona no acaba de despertar l'interès turístic que es mereix. El mateix passa amb Quintanilla, des d'on surt la pista que condueix fins a l'ermita de Nuestra Senyora de Ebro, per un camí que segueix el canal de la central elèctrica El Porvenir, construïda el 1920, i que servia per portar l'energia obtinguda de l'Ebre fins a Burgos. L'ermita, que no es mereixia l'estat ruïnós en què es trobava, està actualment en fase de restauració. No deixa de ser curiós que gairebé ningú de fora de la comarca sàpiga que hi ha una Mare de Déu de l'Ebre i que tot el protagonisme se l'emporti la Mare de Déu del Pilar. Potser aquest és el preu que ha hagut de pagar per un fet desgraciat que va fer estremir la vall l'any 1938. En plena guerra civil, en una romeria que feien els bailets del poble de Turzo cap a l'ermita, la barca que els portava va volcar i se'n van ofegar 9, juntament amb l'alcalde de Quintanilla i el mossèn d'Orbaneja. Des de l'antiga central, remuntem el curs del riu Rodron, potser el primer gran afluent de l'Ebre, fins a Val de la Teja. Val de la Teja és un poblet deliciós on hi trobem un balneari antic, avui convertit en hotel, al costat d'un passeig preciós que va seguint el riu.